diferents ideologies. En el meu cas, jo sé de dependència i de la conservadora i vindré a defensar el constitucionalisme. Per tant, les opinions que jo emitiré en aquest debat em vinculen exclusivament a mi, no la resta de la meva associació, ja que tots són de països diferents. Per començar, m'agradaria fer dues matitzacions. La primera, que jo vinc a defensar la legalitat constitucional. És a dir, hi ha coses de la Constitució que podem estar d'acord o no, com pot ser la separació de poders i d'altres que discutirem al llarg d'aquest debat. Però el fet de no estar d'acord en un punt no suposa trencar amb l'ordenament constitucional. És a dir, es pot optar per la reforma. I si aquesta reforma compta amb el suport majoritari de les cambres, doncs es procediria. I també el segon matís seria que des del nacionalisme s'ha separat el que és l'estat de dret de la democràcia. I sense l'estat de dret ni la democràcia, i sense democràcia tampoc hi ha estat de dret. És a dir, precisament el nostre ordenament jurídic ve de la voluntat d'una majoria. I realment si algú vol anar en contra d'aquesta llei, ho ha de fer a través dels procediments democràtics. És a dir, a Espanya regeix un principi que es diu democràcia no militant. És a dir, perfectament es pot diferenciar fins que siguin contraris a la Constitució, però s'han de fer a través de mitjans que siguin constitucionals. Per exemple, es pot defensar la independència, però amb uns mitjans que siguin legals, no com s'ha fet amb el 9-N. En referència al que comentava abans el professor Fonollosa, dir-li que hi ha una dissociació entre drets vinculants, que serien els de la Constitució catalana, i drets no vinculants, que són els de la Constitució espanyola. Doncs bé, a la Constitució espanyola, des de l'article 15 i l'article 29, són vinculants, com serien el dret a la vida, la llibertat d'expressió, etc. El que no són vinculants són els segons articles que fan referència a principis rectors i econòmics. Llavors, ja ens està dient que a la seva Constitució tots els drets serien vinculants. Què m'està dient? Que el dret a l'habitatge seria vinculant. Llavors, què fa l'estat independent català? Comprometre's a donar-li a tothom un habitatge? Realment compta Catalunya amb les possibilitats materials per fer això? Quan és la comunitat autònoma més endeutada d'Espanya? També es comentava el tema de la reputació. És a dir, si un president no compleix el seu programa electoral, que pogués ser revocat. Doncs aquesta qüestió a mi em presenta una sèrie de dubtes. Per exemple, qui decidirà si realment ha complert o no ha incomplert? Perquè això molts cops és subjectiu, no? També, què fem en aquells casos en què es produeixin circumstàncies sobrevingudes? Vostès saben perfectament que en funció de les circumstàncies poden canviar molt les mesures econòmiques, que en períodes de crisi els governs acostumen a fer mesures expansives i mentre en períodes de creixement els governs acostumen a fer polítiques fiscals restrictives. Llavors, un govern que, per exemple, promet pujar els impostos o baixar-los i després les circumstàncies X ho ha de canviar perquè són les circumstàncies que s'han donat i el poble ho requereix, què farem amb aquest president? El farem dimitir? I també el tema de... Com, perdona? Ah, perfecte. Llavors, el tema de la consulta no vinculant. Perdoni, però és que Catalunya perfectament pot fer consultes no vinculants sobre els àmbits que siguin de la seva competència. Els que critiquen que Espanya no és democràtica. Doncs bé, Convergència i Esquerra en els últims 35 anys han tingut majoria a les cambres i mai han plantejat cap consulta. Doncs bé, abans de criticar els altres, potser que ens miréssim a nosaltres mateixos. I una última qüestió és en referència a... Sí, però molt breu. La llei electoral. Ells ens proposen circumscripcions comarcals, la circumscripció de Barcelona, que cada districte sigui una circumscripció i que per cada 75.000 habitants es reparteixi un escó. Llavors, què fem amb aquelles poblacions com Tarragona, Girona, Lleida, que actualment es veuen més representades? Els hi traiem representativitat? Fem que Sant Andreu o Sarrià Sant Gervasi tinguin més representativitat que Tarragona o Girona, per exemple? Gràcies, Joaquim. Fem-hi insistim en la justícia gran temps, sisplau. Us avisarem sempre quan faltin 3 segons per fer una conclusió. Passem la paraula a Lluís de Foment. Gràcies per haver-nos convidat. Ens sentim molt còmodes aquí parlant sobre una futura Constitució catalana. Des de la FANEC, nosaltres, des de l'any 1932, venim defensant el republicanisme i els valors que Catalunya representa dins d'aquest marc social que és el nostre estat i la fulla de l'estat que volem. Llavors, Catalunya té una tradició històrica des del segle XIII amb les seves constitucions. Som un país que sempre ens hem volgut emmirallar al
constitucional. Creiem que és molt sa el debat sobre la Constitució com a norma normal i tot el que projecta a l'exterior i marcar les pautes del joc que vindria a ser tot el sistema que organitzarà aquesta Catalunya independent. Gràcies també, Joan, per la feina ingent que s'ha portat a terme i que puguem estar tots aquí debatent, perquè és un símptoma molt bo el debat que puguem estar aquí parlant sobre una possible Constitució i representa això, gràcies a aquesta possibilitat de debat es marca el que és la joventut i el paper que té la joventut en el paper crític que porta a aquest debat. Llavors, parlàvem sobre la república, que és la forma que es parla de la Constitució. Nosaltres des de la FANEC considerem que la república és la forma vinculant, o sigui, la forma que ha d'haver-hi en una futura Catalunya independent. Com una anècdota, fa temps vaig sentir en algun mitjà que des del govern s'havia intentat buscar la línia dinàstica de Jaume I. Home, això per fer una mica la premsa rosa quedaria bé si busquem una dinastia o, per exemple, tirar dels Windsor al final en contra dels Borbons i crear així a veure qui tira més, però no considerem que sigui el debat, considerem que la república és la forma que hauríem de defensar i estem molt a la línia de defensar el sistema presidencialista com el sistema que històricament s'ha portat a terme i a més amb els avantatges que això comporta, que amb el sistema presidencialista hi ha una clara separació de poders, amb el que és el cap de govern del que és el Parlament. La majoria que pot haver el Parlament pot no estar en sintonia amb aquest cap de govern i que, diguéssim, hi hagués aquesta pluralitat, que representés aquesta pluralitat i que fes un debat sa. Llavors també mirant com volem aquesta república, que és, jo ho voldria ficar dintre, es parla de la constitucionalitat de l'Estat, que és molt important, que diu que no s'ha de donar un privilegi a cap confessió, totalment d'acord, no ha d'haver-hi cap, si hi ha un vinculat per una, també ha d'haver-hi l'altra, que diríem a fer la comparació amb la Constitució espanyola, no per cap, exacte. I després també volíem parlar de que una cosa que queda reflexada a la projecte de Constitució és que té com a valor inspirador la pau. Doncs nosaltres volíem entrar en el debat que aquesta pau, com a inspiradora, nosaltres podem anar a predicar pel món la pau, però com la fem aplicar nosaltres aquí dintre? I vindria així a parlar de defensa sí o defensa no, de posar l'exèrcit o no, com vindria a fer la comparació amb la Constitució espanyola. I llavors, per exemple, dèiem que com s'estructuraria Catalunya. Ens quedaríem amb l'exèrcit, però dependríem de l'OTAN, no dependríem de l'OTAN, tindríem un servei militar obligatori. Si es fa una lectura també trobem que es diu que hi haurà una aplicació de cooperació amb organismes de protecció civil. Aquí jo trobo que també és una idea encertada. Aquí a Catalunya vam tenir al segle XI la figura del sometent i voldríem saber si també es podria venir a reflexar aquesta figura, com tenen a Andorra, que és la figura del sometent armat, que en cas d'un conflicte o que les autoritats civils necessitin una sèrie de protecció, es aniria a buscar aquesta figura que donaria suport i fomentar el debat en aquest sentit. Per exemple, també a l'article 61 parla de l'Institut Internacional de Pau i Treva, que dona la reflexió de com podríem incidir en els conflictes armats o bèl·lics que podrien haver a altres parts del món sense perdre aquesta figura o no guanyar un paternalisme que potser a Catalunya no li convindria en un principi o sí, però és un debat que sempre ens hi trobaran, que és molt important parlar-hi. A veure, per començar, jo no he vingut aquí com a FD, en totes les coses, perquè si no el matarien de l'associació d'estudiants, jo he vingut aquí a aquest despament socialista. I jo vinc aquí és a parlar des d'aquesta òptica. Però, com he comentat al ponent des del començament, veig que hi ha un treball ingent darrere d'aquest text. I no tinc la intenció de limitar-me ni a parlar del segle X, ni a parlar de la realitat constitucional vigent, perquè sembla que ens deixaria el treball que hem fet des de la Cercle en aquest cas, o constituint, i que realment jo hem de buscar idees i vull començar per una general. Em sembla que és una constitució massa llarga. No m'agrada agafar les coses, diguem-ne, a pes, no? Però l'important aquí no és el nombre d'articles, sinó tot el que tenen aquests articles. Va fer un símil amb el Codi Civil català, hi ha un article que traslladat al Codi Civil espanyol serien 40. Vull dir, l'important no és això, sinó l'important és el que portem.
I tinc al cap ara mateix un article de la proposta de Constitució catalana que fa referència, en aquest cas crec que era el dret penal, que realment són, si mal no recordo, 7 articles de la llei d'enjudiciament criminal espanyola que hi ha abans. Entenc quin és el neguit que es porta aquí, que és que actualment, perquè tampoc ens enganyem, la Constitució espanyola, que és la que és i s'ha de tocar, permet fer moltes coses de les que es fan per al pur immobilisme dels que estan en el govern. I llavors jo entenc el neguit del no constituent de, hosti, classifiquem-ho tot, perquè si ens assegurem que no ens variï la renda del govern. Però tampoc ens hem de passar, perquè sí que hem de permetre que el govern de tot, que no deixa de ser la manifestació de la voluntat popular, pugui variar una mica sense arribar a tocar el que seria el propi text constitucional. Dit això, el que fa l'himne general, i parlaré de les funcions de la República, tal com estaven posades al projecte de Constitució, és a dir, de l'article corresponent, o dels articles. Hi ha una cosa que em xirria, i és aquesta mena de semiaforament que tenen els consellers, que és que el jutge del Tribunal Ordinari, però prèvia autorització del Tribunal Suprem. Jo no soc partidari dels aforaments, però els puc arribar a entendre. Però el que no soc gens partidari és que ens ho repartim. Llavors com comencem els problemes. Què passa si un Tribunal Ordinari veu que hi ha clarament problemes i l'envia al Tribunal Suprem i el Tribunal Suprem li diu que no? Perquè clar, ens han dit també que el president del Tribunal Suprem es tria mitjançant sufragi universal. Però és que això el que farà inevitablement és que vagi en la corda del govern que hi hagi en un moment o del govern que estigui en en funció de quin moment del temps electoral ens trobem. Però això no garanteix en cap moment d'independència. Llavors jo penso que hauríem de garantir en aquest cas, en el tema del president que està bé, el poble suprem, queda clar, però en el tema dels consellers hauríem de seguir només un dels condés. Opinió i etit també personal. Tema de la circumscripció única a les eleccions presidencials. Bueno, deixem-nos de parlar de Catalunya llavors i parlem de l'àrea metropolitana de Barcelona. No ens cal sortir d'aquí. El president serà el que doni suport al cap de Barcelona i de l'antic cinturó roig al cinturó lila. No ens cal parlar de la resta de coses. El tema dels parlamentaris, que siguin per elecció directa, m'agrada, però la limitació aquesta de 5 anys. L'entenc en el sistema espanyol, entenc que hi hagués d'haver una limitació de mandats. Però en el sistema que vostès proposen, que a mi em sembla molt bé, en el sentit que sigui llista oberta, no entenc aquesta limitació. Doncs no deixa de ser la situació de que tot aquell qui vulgui es presenta a les llistes, realment. Per tant, aquesta por de que el mandat, com que no estan els partits pel mig, per la gent en aquest cas, aquesta por que algú es perpetui en el poder ja no és una por, és una voluntat pura i simple dels ciutadans directament expressada, perquè no hi ha llistes tancades. En una situació de llistes tancades sí que entendria aquesta limitació i fins i tot arribaria a compartir-la. I el tema de que aquestes eleccions siguin a una sola volta. Mirin, a les circumscripcions on hi hagi més d'un elegible, em sembla bé. Però en aquelles on només n'hi hagi un, i en el cas de Catalunya circumscripcions comarcals ens trobaríem amb moltes, penso que seria imprescindible com a mínim una segona volta a l'estil francès. És a dir, que com a mínim els 2 millors posin tornar a presentar-se. No podria ser que en una expressió de la voluntat popular algú amb fins i tot un 19%, doncs aquí la mateixa en 100 partits polítics, sigui el que representa tota aquesta voluntat popular. Bé, obrint torn de rèplica entre nosaltres 4 abans de passar al torn de preguntes. Tenim un minut per cadascú, ajustem el temps i després obrirem torn de preguntes. No sé qui vol començar amb un torn de rèplica. No sé si en un minut podré contestar tots pares. S'intentarà, endavant. A veure, molt breu. El primer que ha parlat... Li cedeixo el meu temps. Gràcies. Perquè en el meu cas no era una cosa, sinó 4 recomanacions. A més a tu et contestaré molt ràpid. A veure, no, el primer que ha parlat del Partit Popular, bueno, de la legalitat constitucional de reforma, mira, aquest és un tema que constituïm no hi entrem. Nosaltres donem per suposat que algun dia, ben aviat, Catalunya serà independent i necessitarà fer una Constitució. Ens posem en aquest escenari i a partir d'aquí treballem. Què hagi de passar mentrestant, etc., doncs, bueno, és un tema que, repeteixo, no hi entrem. Per tant, partim d'una hipòtesi que és aquesta i ja està. Lo de les consultes no vinculants, bueno, és una manera d'exercir la democràcia, és una manera que el poble pugui expressar la seva opinió, que entenem que en democràcia això és el que compta. Per tant, no m'hi allargaré més sobre això, només dir una cosa. Quan ETA matava, en absència de violència es pot parlar de tot. Ara ETA no mata, a Catalunya no hi ha hagut mai una ETA i resulta que no es pot parlar de tot. Bé. El tema de que els drets siguin vinculants o no vinculants, que si es poden fer o no es poden fer, que si el poble pot revocar o no una persona que no compleix el seu programa electoral perquè han canviat les circumstàncies, home,
jo tinc una mica més de confiança en el poble, no? És a dir, si un senyor diu que baixarà impostos i després resulta que perquè hi ha hagut una crisi o per el que sigui, doncs s'apuja i hi haurà una part dels ciutadans que no estaran d'acord en que ho hagi fet i demanen les eleccions de revocació, se suposa que la gent és prou assenyada com per entendre que un pot proposar fer coses però que després les circumstàncies no et deixen. És a dir, no suposem que la gent sigui tan oca, per dir-ho així, que dius no, és que ella ha dit això i després no ho ha fet. La majoria de la gent entenem que és prou intel·ligent com perquè això sigui així. El de l'elecció d'un vot per cada 75.000, això és un tema, diguem-ne, menor, en el sentit de que és un nombre variable i que ja entenem que hi ha moltes coses que són perfectibles, entre elles segurament aquesta. Caldria anar concluint. Sí, bueno, no m'enllargo més sobre això. El PSC, escolta'm, són temes, diguem-ne, de debat tots ells els hem debatut molt, hem discutit molt sobre ells, n'hem parlat molt. Són coses totes les quals, propostes que tu fas, que nosaltres també havíem considerat, ens hem decatat per aquestes, ara no és ni temps ni moment de debatre això, però ja són propostes que es poden fer, que són clarament perfectibles. Sobre el tema de l'exèrcit, et diré només una cosa. Entenem que els exèrcits convencionals no són els exèrcits del segle XX. Els exèrcits convencionals no resolen els problemes, sinó que els agreugen, i pretenem o proposem que aquests conflictes es resolguin amb les eines més modernes, les tècniques més modernes de la conflictologia, la qual cosa no vol dir que en algun moment demà no hi hagi una policia que hagi de repartir aquesta velocitat convé i que no tinguem algunes eines més o menys per defensar-nos, perquè evidentment en un moment determinat, però no és aquesta la línia. Per això hi ha l'Institut de Pau de Treva, per això en diem Agència de Seguretat. Dit de manera molt breu, sintètica i per tant incorrecta, però... Gràcies, Joan. Obrim torn de preguntes durant un breu lapse de temps, si algú té alguna cosa a comentar. Rèplica, no, del guarda? Molt breument, el mecanisme de consulta no vinculant és que no cal inventar-lo, ja existeix. Llavors, des d'un costat, els nacionalistes ens prometen que una Catalunya independent seria més democràtica. Però quan ens poden prometre això quan l'experiència dels